El Parlament Europeu ha aprovat per tercera vegada un informe que condemna el model urbanístic valencià i responsabilitza totes les administracions, tant al govern central com a l'autonòmic i als locals, a més de subratllar la falta de confiança en la justícia espanyola com a mitjà reparador. L'informe sancionador no és vinculant, però amenaça amb la congelació de fons comunitaris a l'Estat si no se solucionen els abusos urbanístics. Mentrestant, demana la revisió de la llei i una moratòria a la construcció, a la vegada que reclama més transparència en la gestió del sòl. Salvem el Cabanyal i altres col·lectius de caire ecologista o territorial han aplaudit esta resolució europea i demanen que s'implemente immediatament. El portaveu del Consell, Vicent Rambla, ha posat en dubte que el país estiga massa construït i ha demanat un esforç a tots els valencians per explicar-ho internacionalment. Té que fer un enorme esforç la societat valenciana per a traslladar, per exemple, que el 85% del litoral de la nostra comunitat no està urbanitzat, per a traslladar també que tan sols el 3,9% del territori de la nostra comunitat és un territori urbanitzat. Per si això no era prou, Rambla ha acusat el PSOE d'instigar este informe, a pesar que els socialistes espanyols es van abstenir i la resolució es va aprovar amb els vots favorables de membres del Partit Popular Europeu i el Partit Conservador, entre d'altres, tal i com li ha recordat el delegat del govern. Tenim que agrair als eurodiputats socialistes el que avui bona part del Parlament Europeu estiga criticant i posant en dubte el desenvolupament sostenible de la comunitat valenciana, en l'enorme impacte que això ha tingut en la seva economia i en el seu desenvolupament, entre altres coses, afectant directament també a la crisi immobiliària que està tenint avui la comunitat valenciana. El Parlament Europeu tiene una mayoría de derechas. Es absolutamente inaudito que quien tiene la mayoría del Parlamento Europeo reproche los resultados de esa mayoría al Grupo Socialista. Desde luego no es respuesta la mentira, imputar al Grupo Socialista el resultado de la propia mayoría, ni desde luego hablar de cacerías políticas. Peralta, per la seva banda, ha assegurat que el govern estudiarà les resolucions europees i mirarà de compatibilitzar-les amb la legislació espanyola.